Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem com podem personalitzar la nostra Google Classroom. Si accedim a aquesta que ja tenim creada de Google Classroom, sempre tindrem en la cantonada superior dreta del banner principal l'opció de personalitzar. Hi ha diferents opcions. La primera és que podem canviar el tema del nostre Classroom, és a dir, els colors que es veuran dintre d'aquesta gamma que podeu veure. Podem escollir el que vulguem. Per exemple, nosaltres posarem el lila. I també podem canviar aquest banner principal. Per exemple, si seleccionem, podem escollir entre tots aquests que veieu aquí i podem, si voleu, anar-nos a llengua i història, matemàtiques, hi ha uns quants que ja venen per defecte fets. Si seleccionem, per exemple, aquest de videojocs, com podeu veure, s'aplica. A partir d'aquí, el tema es veu en tot el que seria el Classroom. Això seria la personalització més ràpida, però si nosaltres volem que aquest banner sigui personalitzat al 100%, el que podem fer és no utilitzar una imatge, sinó penjar una imatge. Podem arrossegar una imatge fins aquí. Jo en aquest cas, perquè veieu l'exemple, utilitzaré la pròpia de Classroom. El que sí que hem de tenir present és que jo podré rotar la imatge i fer el que vulgui amb ella, com podeu veure. Podré reduir el banner perquè es concentri en una secció, però Google Classroom es limita a aquest banner de selecció. Per tant, si volem una imatge molt acurada, el que haurem de fer és treballar aquesta imatge perquè s'ajusti mitjançant el Canva, el Bifunky, qualsevol editor d'imatges per tal de que aconseguim aquest banner de la nostra classe. Perquè veieu els resultats, seleccionarem aquesta part d'aquesta imatge, desarem, esperarem els resultats i com podeu veure ja hem personalitzat la nostra Google Classroom. Tota la informació segueix exactament igual i ja hem aconseguit els resultats. Això és tot. Fins la propera.